La setmana passada ja ens va dir Eva que patia fred a l'oficina, però no sabia jo que arribaves a aquest extrem, de vindre també a la bufanda. Avui parlem d'aquest fred extrem també. Sí, és que la setmana passada vam estar parlant del banc de germoplasma i de temperatures de menys 20 graus, que ens pareixia moltíssim. Però jo l'altre dia vaig anar també al dermatòleg i me va cremar una taca de la cara a menys 55 graus, sense anestèsia i sense patir gens. O sigui que jo m'he donat compte que en determinats processos aquestes temperatures tampoc són tan extremes. Podem parlar de més. Encara baixem més el termòmetre i a mi això em sonaria ja a llavors directament congelades, a restes congelades. Sí, no vas mal encaminat, Mira, anem a fer un viatge a Sibèria, com anem ben abrigats, val? Imaginem-nos un esquirol prehistòric com el de Ice Age. Molt graciós, que t'has portat, mira quina cara fa. Sí, fa 30.000 anys, este animaliu estava recollint... Diso, que el teu fill li fa por, per la nit. En estos ulls malignes. Aleshores, ell què feia? Doncs feia el que li tocava, agafar el seu menjaret i guardar-lo en el seu cau. Aquest cau es va quedar soterrat 40 metres baix terra i congelat a temperatures sota zero, és a dir, va eixir tot malament, com en Ice Age. Després ens tornem al present i un equip científic rus va aconseguir agafar aquestes restes vegetals congelades i recuperar la silena estenofila. Això em sona a la pel·li de Jurassic Park també, com si fos lo dels dinosaures. Per què? En aquell cas era l'àmbar el que estava conservant. Així són llavors. Això és una prova clara de que el fred conserva aquest material vegetal. I viatgem de Sibèria, ens anem un poc cap a Lapònia, ara que vindrà el Pare Noel, i parem en Svalbard, un arxipiélag on fa molt de fred i on el govern noruec en 2008 va inaugurar un banc de biodiversitat agrícola. És a dir, una espècie de còpia de seguretat de materials vegetals d'altres països que tenen importància en el present, però sobretot en el futur de l'agricultura. Visitar aquest banc és el somni de tots els biòlegs. Mira, el tenim així, no sé si has estat tu. Jo no he estat ahí. Sembla de ciència-ficció, Totalment. És com una cova dins d'aquest arxipiélag nevat. James Bond, Què té d'especial este banc? Doncs jo diria que, primer, la capacitat d'emmagatzematge que té. Tenen 1 milió de mostres ara. Clar, i no ho veiem, però això continua cap a dins i és enorme. Sí, té una resistència tremenda. Caben quasi 4 milions i mig de mostres i cada mostra són 500 llavors, o sigui que el volum és important. Com tu dius, aquesta torre que estem veient són 130 metres d'alt, però entra 130 metres dins del permafrost àrtic. Impressionant. Està preparat per a suportar bombes, terratrèmols, erupcions volcàniques, tota classe de desastres. Aquesta excursió hem de produir-la bé, això ho hem de fer. I després també és important la seva voluntat d'Arca de Noé, que per desgràcia hi ha hagut d'entrar en acció perquè han hagut de recuperar patrimoni vegetal de països que estan en conflicte bèl·lic, fins i tot els que tenim tots en el cap, els més recents. Com a contrapartida, com a altra cara de la moneda, sí que és veritat que és una infraestructura molt gran, construïda en unes condicions molt adverses que consumís molts recursos. És a dir, sempre hi ha una altra contrapartida. Tu ens has promès parlar de fred extrem, que has vingut en la bufanda. Sí. He vingut a parlar... Fins a quants graus baixem avui el termòmetre? Doncs baixem quasi a menys 200 graus. Estem parlant de criopreservació. La criopreservació és la tecnologia que fa falta per a conservar les llavors d'unes plantes que es diuen plantes excepcionals. Aquesta categoria inclou aquelles plantes per a les quals no es serveix el banc de llavors normal, al que estem acostumats, el convencional. Per diferents circumstàncies, però entre altres perquè les seues llavors són recalcitrants. Llavors que no suporten bé la dessecació. En el moment que perden un poc d'aigua no es queden viables. Ja es fa malbé. Estem parlant, per exemple, del 50% quasi de les espècies de les zones tropicals humides. Estem parlant del mango, de l'alvocat, del cacao, del litxi, de moltes espècies que coneguem. Les seues llavors no es poden congelar en aquest tipus de banc de llavors. I també moltes espècies forestals, com per exemple les del gènere Quercus. En aquest cas, el que hem de gastar és nitrogen líquid. El nitrogen líquid ens baixa la temperatura, com te deia, a menys 196 graus. Així tenim un termòmetre, no és el de casa, així tenim el 0, així tenim 100 graus. 0, 100... Així tindrem que anar molt, així baix, jo crec que és prou temperatura prou baixa. Falten bufandes, Eva, per a baixar la temperatura a 200 graus. A quasi menys 200. Davall de zero. No sé si aquest tipus de banc, de fred extrem, el teniu també al Jardí Botànic? No, no el tenim. Estos bancs es diuen criobancs. Allí, nosaltres al jardí arribem a menys 80 graus, però sí que tenim un investigador, Daniel Ballesteros, que es dedica a lo que ell diu, fent broma, a la cool science, perquè és cool i perquè fa fred. Ell es dedica a estudiar aquestes plantes excepcionals, per a veure com responen a aquests estressos, a cert estrès de dessecació, a aquestes temperatures tan baixes, per a donar protocols que ens diguen en cada espècie com procedir i poder-les congelar a aquestes temperatures. Sí que n'hi ha en Espanya, en Galícia, hi ha un centre del CSIC que està investigant alzines i sureres que no els afecta la malaltia a la seca, que és una malaltia molt greu que està causada per un fong del sol. I també en Aragó estan construint també un criobanc ara en el Centre d'Investigació Agroalimentària. I en Londres, en el Kew Gardens, que allí tenen de tot, tenen uno molt famós també, un criobanc. Així t'has portat, com si diguérem, un mini laboratori d'eixa com has dit? Criopreservació. Criopreservació, que sempre m'equivoque. Com funcionaria?
Doncs així el que necessitem és, primer que tot, protegir-nos molt bé, i veiem guants, veiem ulleres, és una tecnologia que necessita una preparació, i estem parlant de temperatures molt baixes i velocitats molt altes de congelació. La criopreservació comença als menys 130 graus, però als menys 137 ja vitrifica l'aigua. El que hem d'evitar és que apareguen aquests cristalls de gel que causarien dany celular. Per tant, que apareguen dins de les llavors. Dins de les llavors. Aleshores, dins d'aquest material vegetal, per evitar-ho, necessitem una congelació ràpida de milisegons i l'aconseguim amb el nitrogen líquid. Això evita que es trenquen les cèl·lules. Aconseguim que no hi hagi aquesta vitrificació. Aleshores, amb menys 196 graus, que és el que fa el nitrogen líquid, agafem aquestes mostres i tenim una congelació molt ràpida i després una temperatura molt baixa de preservació. I amb això, aquestes llavors recalcitrants se conserven en el temps, amb molt, molt de fred. Evidentment, així, per qüestions de seguretat, no podem veure no, jo no m'atrevís. Eixa congelació, però sí al Jardí Botànic, podem fer eixa excursió? Si ens visiteu, jo vos dic que vos munteu un espectacle, teniu que vindre abrigats, però el muntem allí. Crec que eixa serà més barata que anar fins al magatzem de llavors. Farem eixa excursió, Vinga, Eva, esperem allí. de moment, a veure si adivines el poli que busquem esta setmana.